Actualment, les obres del corredor del Mediterrani al pas pel municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant afecten al túnel de la Rojala, on s'hi està construint una via d'evacuació, tal com ens explica l'alcalde Alfons García. En el cas que ens afecta al nostre municipi, com sabeu, doncs, l'activitat de DIF s'està concentrant bàsicament al túnel de la Rojala, doncs, que bàsicament s'estan fent la via d'evacuació. No? A banda de la via d'evacuació, doncs, també s'estan posant dos hidrants, perquè es tracta doncs, que a cada boca del túnel hi ha d'haver-hi doncs, un subministre d'aigua en el cas que hi hagués algun dia algun incendi. D'altra banda, l'Ajuntament del municipi, en col·laboració amb el Departament de Territori de la Generalitat de Catalunya, treballen també en l'enderroc i la recuperació de la pedrera a la zona de la platja del Torn. El que també està actuant, doncs, i també això ens alegrem positivament, i ho estem fent en col·laboració al Departament de Territori, és doncs, que tota aquesta enruna que surt de la, boca, de la via d'excavació que s'està acabant doncs, al túnel, s'està doncs, portant també doncs, on estava l'antiga pedrera de Renfe, doncs, al costat de la platja del Torn, i també la idea és doncs, que aquests edificis els faran tirar a terra i, per tant, d'alguna doncs, forma, el que està fent és revertir la pedrera i, per tant, doncs, l'impacte visual que està tenint doncs, aquest, tradicionalment ha tingut durant moltes dècades, doncs, aquest espai al nostre municipi, mica en mica, que no de tot una cop, per això que he dit-ho, de mica en mica, s'està doncs, fent les tasques per aconseguir doncs, que aquest espai també recupere doncs, el seu paisatge original. El tram del corredor comprès entre Vandellòs i Tarragona, que recorre 64 quilòmetres, té una inversió prevista de 800 milions d'euros.